I què em direu si començo? I doncs, i què? Ja s'ha portat bé el senyor rector? Ja us ha fet el sermó terrible de cada any? Tu tot rient ho dius. Ja ha encès la ira de Déu amb el foc de la seva paraula? És terrible, Cecília. I maleducada, això sí. Que no sabeu com sóc, no em coneixeu. Deixeu-me estar. No pot ser. Que saps estar. Ets entre nosaltres. Tu ets republicà, jo carlí. Tu ets honrat, jo també. És cert. Doncs, què vols més? Jo en sé guanyar la vida. Tu no. Jo bec quan vull, fumo bons cigarros. Mira, senyoreta Mat, em creia que vindria amb vostè. Veu que és hermós. Tot el poble aquí. No en sap res d'ella? No ho sé, potser el seu pare l'ha retingut a casa, qui sap. Aquí teniu una creença, una llegenda religiosa que pesa sobre vosaltres com una llosa de sepulcre. No vinc jo a criticar la vostra manera de veure i de sentir les coses, sinó a obrir-vos els ulls a la realitat. Aquesta fe cega en el miracle de les aigües us priva de veure com jo la realitat. Aquest país sempre ha estat castigat per la secada. D'altres ho estan per les ventades, les inundacions i els terratrèmols. I és que l'home no ha estat posat sobre la terra per trobar-hi el benestar. Això, segons la seva moral. Renegant del nostre Déu, de la nostra fe, de la nostra vida, maleint a tothom, quotejant-nos com a bèsties, i el poble, enrabiat, l'ha pedregat sense compassió.